Començar la repassada de l'actualitat parlant de l'incendi que s'ha declarat a la Mola, a Formentera. Ha calcinat un total de 3 hectàrees de terreny agrícola. Així és com ha quedat a la finca de Camp Puig. El foc es va originar nit passada a causa d'una espira de la xarxa elèctrica i el vent va fer que les flamarades s'estenguessin ràpidament. L'actuació dels bombers, en la col·laboració de l'IBANAT, Protecció Civil, la policia i la Guàrdia Civil, ha fet que en qüestió de 20 minuts el foc està controlat. Tot i això, fins a les 3 de la matinada han fet feina refredant la zona. Cap casa dels voltants no s'ha vist afectada.